IKEA, Tembrinque són alguns dels noms que han sonat en el comerç tarragoní aquests últims mesos. Toni, i tu, on compres? I vosaltres, on compreu? I precisament aquesta setmana a l'Ull Tarragoní volem parlar d'això, de comerç i de Tarragona. El Toni, el nostre tècnic de so, ja ho té tot preparat. I vosaltres, comencem! El comerç de Tarragona és un tema que ha portat cua des de fa temps. Els veïns i veïnes de la ciutat reclamen que no hi hagi locals buits, no es tanquin botigues i per això demanen mesures a l'Ajuntament de Tarragona. I precisament avui volem parlar de comerç a Tarragona i ho farem amb la Núria Sabat de l'Associació de Veïns del Centre. Molt bon dia, Núria. Hola, molt bon dia. I també amb la Montse Álvarez, tècnica de Pimec Comerç. Bon dia, Montse. Bon dia. Què tal, com esteu? Molt bé. Escolteu-me una miqueta, estàvem parlant del comerç de Tarragona, que tanquen moltes botigues, que hi ha molts locals buits, però, Núria, tu precisament vius en un lloc, ets la presidenta d'una associació que podríem dir que ara mateix és el nucli comercial, no? Sí, tenim aquesta sort, tot i que s'està desertitzant cada vegada més, ja ho sabem. Déu-n'hi-do, però també han tancat moltes botigues. Moltes botigues, sí. Què es pot fer contra això, contra aquests tancaments? Ui, què es pot fer? És difícil, no? És molt difícil. Ens estem trobant amb tots els municipis que la desertització general és estar generalitzada. O sigui, hi ha diversos motius. Tenim el motiu del comerç electrònic, tenim el motiu de la no regeneració o traspassos d'aquests negocis, i bueno, costa molt enfrontar-se, cada vegada és més difícil vendre, els marges cada vegada són més petits, llavors bueno, estem trobant que és un problema generalitzat, és un canvi de paradigma al comerç. Ara parlaves de comerç electrònic, això potser fa més mal que no pas les grans centres comercials, els grans centres comercials, no? A veure, en principi estem fent un canvi de... Un canvi, el comerç està tenint un canvi, no? O sigui, el jovent cada vegada doncs, compra més per... Bueno, jovent, no tan jovent, bueno, compra més per internet, i també doncs, sembla ser que la gent va a comprar molt als centres comercials. O sigui, tot el que són petites botigues, cada vegada la gent doncs, té menys... i va menys. Com creus que es veu reflectit tot això als carrers de Tarragona i al centre de Tarragona? Home, es veu amb un munt de locals buits, abandonats, que de vegades fins i tot la majoria de vegades no estan mantinguts pels propietaris amb les condicions de neteja necessària, i clar, hi dona molta tristor, vull dir, passar per carrers que han tingut tanta vida, com és, per exemple, el carrer La Unió, que era el carrer de les sabateries, i trobar-te que hi ha tants locals buits i encara no ens podem queixar comparat amb molts d'altres, no? I doncs això, es reflecteix en això, també ens fa, o sigui, si els veïns perdem el comerç de proximitat, també ens expulsaran del centre, perquè el bo de viure al centre de Tarragona és que no tinguis necessitat d'agafar el cotxe per res, jo no agafo el cotxe pràcticament per res, però clar, vull dir, si comença a desaparèixer el comerç, haurem d'agafar el cotxe per anar-nos als centres comercials i allà on sigui, o que el cotxe vingui a mi, és a dir, el comerç per internet i que me'l portin a casa, el meu paquetet només per un jerseiet que me portin la cara en capsa i venir un camió o hi ha una furgoneta expressament a la casa meva per portar-me només allò d'allí, no? Potser no és això és la fórmula fàcil. Clar, és la fàcil, però de sostenible gens, i a l'època que estem, vull dir, hem d'anar cap aquí, no? Vull dir... que hem d'anar cap a no contaminar, vull dir, i aquests capsots, cadascú la seva capsa per agafar un jerseiet o de vegades un anell o el que sigui que també de la Xina, imagina't tot el que ha gastat de combustible, d'energia, de tot plegat, no? Vull dir, és que no és sostenible, però és el que acabarem anant si se tanquen els comerços, al final és el que haurem d'anar. Escolteu, a Tarragona es va anunciar en un principi havia de venir IKEA, tothom estava molt content de que vingués IKEA, després IKEA al final
no vindrà, es va dir que no vindria a finals de l'any passat, ara ha de venir Tembrin, que això va portar algun cert malestar entre els diferents comerços de Tarragona, i aquesta setmana en parlàvem amb Salvador Minguell, el president de la Viat, i ens deia, bueno, és veritat, ha de venir Tembrin, però això és un fet que nosaltres no podem lluitar contra d'ell. Escoltem a Salvador Minguella. Mira, jo, aquests ja són coses que des de la Viat no podem fer res, no? Són coses que se van aprovar al govern socialista. Sembla que aquest govern no ha pogut fer res per temes de diners, per temes de compromisos. La preocupació hi és, però la preocupació més forta és que no fem res, no? La preocupació més forta és que estiguem immòbils i que no ens movem, no? Jo crec que pues mira, hem de lluitar amb les circumstàncies que hi ha, però treballant i fent coses, i aquesta és una mica la filosofia. No sé si la filosofia és això, saber compaginar els petits comerços que trobin una forma de diferenciar-se d'aquestes grans centres comercials. Els petits comerços hauran de professionalitzar-se molt. Ja, de fet, tenen valor afegit que el petit comerç, i que molta gent ho valora, és aquesta fidelització, aquesta atenció amb el client que doncs, els grans centres comercials no els fan, doncs, sempre en quedaran, val? Però cada vegada serà més difícil, s'hauran de professionalitzar més, hauran d'entrar dintre doncs, del comerç electrònic, doncs, hauran de tindre altres tendències i millorar, i sempre millorar, no? Uh-huh. Però bueno, sempre quedarà el petit comerç, doncs, tenim l'esperança que sempre quedi el petit comerç, doncs, perquè si no, doncs, el que dèiem, no? Desertització repercuteix doncs, el que són la imatge de la ciutat, no? O sigui, i és realment trist, no? Doncs que la gent tingui que desplaçar-se per anar doncs, buscar doncs, unes sabates, una peça de roba o l'alimentació, no? Tan bàsica com l'alimentació. Doncs, però bueno, és el paradigma en què ens estem trobant. Núria, és una mica en la línia del que deies, no? Que si aquests petits comerços es tanquen, la gent ha d'anar fora i el centre de la ciutat realment desapareix. Exacte, no hi ha més. I tu com a compradora ho notes, aquest punt diferenciador en els petits comerços, l'atenció més personalitzada, aquesta que parlem molts cops? Sí, evidentment. Vull dir, a més, vull dir, hi ha veritables mestres de la seva professió, Vull dir, hi ha molta professionalització en els comerciants de tota la vida. I clar, això d'aquí no t'ho trobes en botigues de grans magatzems i això no t'ho trobes tant, no? Vull dir, perquè aquell tu a tu, aquell saber fer, vull dir, es perd, queda anònim en un gran centre comercial, no? I aquest tu a tu amb el botiguer, vull dir, s'agraeix i molt. Segurament això és el que hem de conservar més, no? Aquest correcte. Tu a tu. És el que hem de conservar, el comerç de proximitat s'ha de fer valer, no? O sigui, nosaltres hem de saber fer valer, sobretot a la gent que viu en aquell municipi i també doncs, que l'estima la seva zona, no? Com l'associació de veïns que lluita doncs, perquè això no passi. Realment, doncs hi ha molts motius doncs, perquè les botigues tanquin, no? Doncs, dels quals és el preu de lloguer doncs, que moltes botigues es queixen, no? Sobre els preus dels lloguers que van incrementant i, doncs, uh-huh. Clar, si una botiga, doncs, deixa de vendre productes, els seus marges són inferiors, què fa? Doncs es desplaça, com està passant, per exemple, doncs a Reus, doncs sembla ser que ahir va sortir la notícia que se tancaven 7 botigues al carrer Llobera, i entre els quals, bueno, algunes es desplacen i altres tanquen perquè no tenen continuïtat, i bueno, aquest és un problema. Mm-hmm. Molts cops es parla ara que anomenaves Reus, que al centre de Reus encara, tot i que es tanquin botigues, hi ha més vida a Tarragona, no sé com ho veieu. Jo, tens tota la raó, però si anem a mirar, vull dir, l'extensió d'aquests carrers de Reus, jo penso que és molt més petita que tot el centre comercial de Tarragona. Uh-huh. Tarragona Centre és molt més gran que aquests carrers, carrer Llobera, la plaça, la plaça Prim, el carrer Monterols, tot això d'aquí, vull dir,
Ja t'he dit que jo penso que agafem tots aquells carrers comercials, els posem un darrere l'altre, jo penso que Tarragona té més espai, més, és més amplitud i clar, costa més d'omplir. Núria, vosaltres des de l'Associació de Veïns algun cop heu fet referència precisament a això, als preus dels lloguers, sí, que són molt alts i que s'han de baixar. Com es poden prendre mesures en aquest sentit? A veure, des del punt de vista del ciutadà, vull dir, costa d'entendre, vull dir, que els propietaris del local s'estimin més tenir un local 5, 7, 10 anys tancat abans de baixar preus. Vull dir, això és el que no vaja, s'entén des del punt de vista de que hi ha els grans propietaris que no els hi ve d'aquí i deuen de tindre 10 locals ja llogats i amb això d'aquí ja viuen de sobres i mira, doncs l'altre ho tenim tancat i no ho necessitem. Jo vaig parlar amb des de l'associació vam parlar amb l'Ajuntament i vam proposar la idea de que l'Ajuntament fes com una mena de mediació amb aquests propietaris per fer-los una miqueta, perquè al cap i a la fi són gent de Tarragona, per fer-los corresponsables de la seva ciutat, no? I de mirar de quina manera se'ls pot incentivar o fer-los veure, no? Lo important que és que es belluguin també ells, que els seus locals no estiguin tancats, vull dir, pel bé de tots, de la societat, no? I no ho sé, jo vaig llançar la idea, aquí està, a veure... Una idea que des de Pimec Comerç vosaltres veu proposar en alguna ocasió, i crec que ho esteu estudiant, que aquells propietaris de locals que s'havien de jubilar i havien de tancar, ho pogués agafar algú que precisament s'hagués especialitzat en algun àmbit de comerç, no? Sí, de fet, des de Pimec Comerç hem fet dues accions, estem fent dues accions. Una és tenir un conveni signat amb la Cambra de la Propietat de Tarragona, doncs, i també vam ajudar a impulsar vam participar en una taula, doncs, de locals buits que es va fer des de l'Ajuntament, en el qual, doncs, es va debatre la qüestió, doncs, què havíem de fer o què s'havia de fer, quina proposta havien de fer, doncs, aquests propietaris, no?, o que se'ls havia de fer amb aquests propietaris, doncs, per ocupar aquests espais, no?, aquests locals buits que de vegada, doncs, es degraden més. Sí, nosaltres sempre mirem de buscar, respecte, doncs, el relleu de les botigues i els traspassos, doncs, de buscar algunes solucions, no?, o sigui, donem veus i treballem amb això, no? O sigui, que aquelles botigues que ja tenen que ja tenen un transcurs i tenen una viabilitat, doncs, com la pastisseria Quadres, no? Que dius, bueno, és una botiga, doncs, que té els anys, que sembla que funciona, no? I doncs que intentar, doncs, que hi hagués algun relleu, però bueno, no és fàcil. Però bueno, ho estem intentant. També, des del punt de vista veïnal, a vegades és una mica trist o fa una mica de pena que comerços així com ara els que comentava la Montse, de tota la vida es tanquin. Sí. No, però s'entén, vull dir, si no hi ha un relleu generacional ho entens, no? I clar, si a més, vaja, en aquest cas no, que jo sàpiga, no va haver-hi cap intent de traspàs, però clar, vull dir, si amb això les juntes, vull dir que el que es jubila no vol cobrar un, no ho sé, potser m'estic posant en un lloc que no conec, però suposo que endavant, si no ja ens corregirà. Exacte, deuen de demanar traspassos importants i de dir, home, doncs, gent que comença malament, que està al comerç, que no saben el que tindran i els hi demanen una bona quantitat de traspàs per no se sap què. Potser s'hauria de buscar la manera de potser rebaixar o de fer un traspàs segons les expectatives, si se van cobrint les expectatives o no, no ho sé. No sé, però vaja, vull dir, potser és aquest el problema també. I el tema sous, perquè per exemple, molts cops la gent jove es diu que busca sous alts, que viure bé, i si tens un comerç, a vegades això és una mica complicat, Montse? Sí, mira, jo conec que, bueno, dintre del món del comerç, doncs, en molts casos de que la persona que agafa un comerç amb tota la il·lusió, doncs, muntaré una botiga de roba, etc, no? Al final acaba tenint un sou,
o sigui, dedicant més de 8 hores, perquè, bueno, sí, doncs, a part de la botiga, l'esclavitud de la home, botiga... Home, has d'obrir, has de tancar, has de demanar tot el que necessites per la botiga, suposo. Exacte, que això... No? Que hi ha moltes hores darrere d'un comerç, doncs, a part d'això, doncs, que et quedi un sou per sota de 1.000 euros o una cosa així, que dius, bueno, doncs tant esforç, al final crema, no? Si no et veus que almenys dius, bueno, doncs trec un bon sou, però bueno, acaba sent sacrificat, no?, per un sou que dius, bueno, i n'hi ha molts que diuen, no, escolta, doncs prefereixo tancar i anar-me a treballar en un altre puesto que no continuar, no? I és un dels problemes, clar, o sigui, si els marges et van menjant i dius, bueno, com visc, no? Doncs passa molt el tema dels sous. Sous, o sigui, quan estem parlant de botigues d'autònoms, o sigui, quan estem parlant d'una botiga d'un autònom, que si més a més tens treballadors, carrega'm el cost del treballador. Saps? Però suposo que tenir treballadors ja és una miqueta més complicat en molts casos, perquè has de treure per tu, per pagar les despeses i, a més, per pagar els treballadors. Correcte. Sí. O sigui que són dificultats que es van afegint. Anirem acabant ja, perquè si no el temps se'ns tirarà a sobre. Quins creieu que són els passos a seguir? Començarem per tu, Núria, aquí a Tarragona, perquè no passi això, que es tanquin tantes botigues, que hi hagi tants locals buits i que a poc vagin desapareixent comerços. Home, és complicat, eh? La pregunta, ja dic que des del punt de vista de que no en tinc ni idea de tot el que és el comerç, tot el que hi ha al darrere, però vaja, te fas una mica la idea, doncs és que clar, vull dir, si els lloguers estan cars, si obrir una botiga és tan sacrificat, perquè el que ara estava explicant la Montse, realment els horaris del botiguer, vull dir, són... I a més has de tindre la botiga oberta. Allò que quan te veus un cartellet de que tancat perquè tornarem 5 minuts, te fa una mica de mala sensació, no? De dir, ostres, i després penses, ostres, que ha hagut d'anar a comprar, que també ha d'anar a comprar, i són els mateixos horaris de tothom, no? És molt sacrificat, si no hi ha incentius, és complicat, no, a mi no se m'acut, vull dir, seria més aviat tirar cap a aquesta banda de quina manera es pot fer per baixar preus de lloguer, que la gent no es pensi que perquè té un local comercial allò d'allí és una mina d'or. Vull dir, no, és un local comercial com pots tenir, no sé, no. Vull dir, clar, la gent ve d'època de vaques grasses i potser esperen això, esperen seguir cobrant un munt de diners, però s'han de fer la idea que no se pot mantenir aquest nivell. Montse? Bueno, hi ha molt a treballar, eh? A veure, en principi el problema de desertització, bueno, és un peix que es mossega la cua, no? O sigui, quan deixen els locals, aquells locals es van degradant, la zona comercial es va degradant, llavors no hi ha renovació, aquells espais necessiten millores, necessiten més inversions de cara a l'Ajuntament, doncs jo crec que és un repte molt difícil, no? Perquè aquí doncs, hi ha part privada, doncs, que els has de, entre cometes, els has de convèncer, no? Doncs que no oblidin aquests espais que donen vida a la ciutat, no? Això per una banda, o sigui, l'Ajuntament, aquí hi ha d'haver un esforç, clar, no sabré com explicar-los, no? Doncs com s'ha de fer, però bueno, sí, debatre aquesta, en aquesta taula de locals buits amb els propietaris, a veure doncs, quines millores o quines propostes podem fer doncs, perquè aquests propietaris doncs, baixin els preus de lloguers o facin reformes o alguna cosa han de fer. Respecte als comerços que poden entrar, doncs si aquestes zones comercials estan degradades, doncs clar, no és un atractiu per ells, no? Llavors què hem d'intentar? Doncs que aquests locals no s'oblidin, no? Que tinguin una imatge agradable i donar vida, no?, a aquell tros de ciutat, perquè si hi ha vida la gent passeja, i la gent passeja, la gent al final compra, no? I, bueno, doncs ve aquí, no? O sigui, donar una mica de vida amb aquelles zones i intentar, doncs, de conscienciar a
el ciutadà, no? O sigui, això ho fan les associacions, o sigui, una de les tasques que tenen les associacions és de dinamitzar aquestes parts comercials que fan una gran feina, o sigui, avui no han vingut, però també els hi ha de donar el mèrit, no? Perquè són els que acaben treballant pel comerç de la ciutat, pel comerç, i són els que dinamitzen i fan accions perquè la gent es quedi, compri el municipi, no? Compri la ciutat i no se'n vagi, doncs, bueno, que també poden anar, evidentment, als centres comercials, no tinc res en contra, no? Però en principi sí, i llavors aquesta tasca, doncs, també s'ha de fer, o sigui, dinamitzar la ciutat, dinamitzar el comerç, i que estigui net, no? Que estigui net i que estigui viu, sobretot, no? Doncs, bueno, doncs hi ha una conscienciació general i de la societat que s'hauria de fer, no? O sigui, que és important per la ciutat, ja no només pel comerç, per la ciutat, per la imatge de la ciutat i perquè puguis passejar per una zona que sigui agradable. Que no faci por. Que no faci por. Llavors estaríem parlant de la seguretat, també, que hi ha zones que també, doncs, degut a la manca de vida comercial, doncs, estan bastant... I d'això n'hem parlat, en algunes ocasions, sí, Núria. Sí, sí, sí. No, i ara m'ha vingut una cosa que també crec que s'hauria de canviar la manera de funcionar les botigues, vull dir, de treure'ns la idea de la botiga d'un únic propietari. Se m'acut ara d'una botiga en concret, vaja, no sé si la puc dir o no la puc dir, que en obert són 5 socis. Amb 5 socis hem fet una botiga en la qual hi ha la part de venda de coses per regals i, i coses de decoració, el que sigui. Hi ha la part que fan també tallers, hi ha la part que fan exposicions, hi ha la part, o sigui, exposicions, vull dir, i els tallers dedicats a tant a canalla com a gent gran, des de temes de tas de vermuts fins a fer, no sé si hem fet, però macramé, o de pintura de no sé què, o la canalla de fer, jo que sé, alguna cosa de la xocolata o el que sigui. Bueno, tallers en general. Exacte, tallers en general. No? Sí. I llavors, clar, el fet de que siguin 5 socis, vull dir, poden tenir les seves altres feines, i llavors cadascú dona el seu temps, no? Vull dir, i llavors és més, sí que hi ha una persona que està més fixada allí, però hi ha els altres, doncs, que van pol·lulant, no? I bé, doncs també pot ser una manera de dir, molt bona idea. Sí. Això estaria una mica en el sentit aquest de reinventar-se. És optimitzar els recursos, clar. Està molt bé, optimitzar els espais per diversos emprenedors, i sobretot una cosa que no n'hem parlat és el tema de l'experiència, no? Si l'experiència, la gent el que busca és obtenir una experiència de compra, no? I llavors, si a més, doncs és allò que dius, mira, vaig a comprar unes sabates i a vegades em trobo, doncs, que em serveixen una copa de vi per provar-la, doncs tot això és molt agraït, és molt bona idea. És això, o sigui, el comerç... Doncs està al centre, aquesta botiga està al centre. Molt bé, Nautilus. Nautilus al carrer Reding. Molt bé, doncs ja aniré a veure-la. Molt bé, doncs bona experiència. No, doncs mira, d'aquí ens ha sortit una idea i tot. Abans d'acabar, tenim un col·laborador que és l'Òscar Bolés, el cantautor d'aquí de Tarragona, que cada setmana ens fa una cançó referent al tema. Escoltarem ara la cançó, vosaltres en direu què us ha semblat i acabarem, us sembla bé? Perfecte. Sí. Doncs va, escoltem la cançó de l'Òscar Bolés. En la història de la humanitat, el comercio i la moneda siempre fueron grandes maneras pa' poder intercambiar. Pero en la actualidad todo es una estrategia para el engorde de empresas con poder transnacional. Y el comercio de proximidad está siendo devorado, y a las tiendas de tu barrio las dejaron sin su pan. Y la gente sin pensar como zombies llenan carros en fríos supermercados, compran mucho, compran mal. Hay debajo de tu casa una tienda pequeñita, cuando entres por su puerta te darán los buenos días. Te atienden de forma humana, siempre con una sonrisa. Volverás con tu canasta, con todo lo que precisas.
hay debajo de tu casa una tienda pequeñita. Cuando entres por su puerta te darán los buenos días. Te atienden de forma humana, siempre con una sonrisa. Volverás con tu canasta, con todo lo que precisas. Hay debajo de tu casa. Doncs crec que és una miqueta un resum de tot el que hem parlat, no, Montse? Sí, m'agrada molt, eh? Sí. Home, l'Òscar sempre fa lletres així, una mica divertides i crítiques. No, canta molt bé. Molt bé, m'ho ha semblat, doncs sí, totalment la realitat, eh? Sí, funciona. Núria. Molt bé, que també m'ha semblat fantàstic, que és un bon reflexe, sí. Doncs moltes gràcies a les dues per ser-hi, per voler venir aquí a parlar una miqueta del tema. Ens apuntem unes quantes coses i nosaltres continuarem la setmana que ve i canviarem de tema. Parlarem d'animals. Moltes gràcies, una setmana més.